Bona tarda. La Generalitat ha conclòs que l'empresa metal·lúrgica Sunyer de Sabadell va ser la causant del brot de legionel·losi de l'estiu passat, el qual va provocar la mort de 6 persones i va afectar 41 més. Segons la investigació de l'Agència Catalana de la Salut, el bacteri va sortir de la torre de refrigeració de l'empresa sabadellenca. La investigació ha determinat que no es feien bé les tasques de neteja dels aparells d'aire condicionat quan corresponia. Ho expliquem després de conèixer el sumari. Ferrocarrils obre una votació popular entre els usuaris perquè proposin noms d'escriptors o escriptores pels vagons de la línia Barcelona-Vallès. Hi ha temps fins al 15 d'abril per fer les propostes. El Terrassa vol guanyar el Masnou per seguir aspirant a les places del play-off. Els de David Pirri, cinquens, buscaran accedir al quart lloc que ocupa el Figueres. La sala Montconill acull la primera retrospectiva del cineasta Antoni Pedrós fins al 21 de juny. La mostra recull l'obra pictòrica dels seus inicis i la trajectòria cinematogràfica. El Departament de Salut de la Generalitat ha conclòs que l'empresa Sunyer va ser la responsable del brot de legionel·losi que va afectar l'estiu passat una zona concreta de Sabadell. La companyia en qüestió es dedica a la fosa de Ser. El brot va causar la mort de 6 persones a banda d'altres afectats que van haver de ser ingressats a centres hospitalaris. El Departament de Salut conclou que l'empresa metal·lúrgica Sunyer S.A. de Sabadell va ser la causant del brot de legionel·losi de l'any passat, pel qual van morir 6 persones. Segons la investigació de l'Agència Catalana de la Salut, el bacteri, que a banda dels 6 morts va afectar 41 persones, va sortir de la torre de refrigeració de l'empresa sabadellenca. Per nosaltres és aquesta empresa, epidemiològicament parlant. I epidemiològicament vol dir per què? Perquè han fet l'anàlisi ambiental, han fet l'anàlisi microbiològic i han fet l'anàlisi epidemiològic. Del casament d'aquestes tres ens dona aquest tipus d'actuacions. Què és l'única? No ho sé. Els Mossos d'Esquadra consideren que no es feien bé les tasques de neteja dels aparells d'aire condicionat quan corresponia, la qual cosa podria ser la causa de l'aparició del bacteri. L'empresa és la societat Sunyer S.A. de Sabadell, situada al carrer Balmes de la cocapital del Vallès Occidental. L'empresa es dedica a la fosa de Ser i els seus representants han entregat als Mossos tota la documentació relativa als serveis de manteniment de les torres de refrigeració. El jutjat d'instrucció número 1 de Sabadell, que dirigeix la investigació del cas, no ha imputat ningú de moment. Qui determinarà la responsabilitat causal o no, al final serà el jutjat. Nosaltres li donem elements, elements a través dels tècnics, els pèrits, que determina ajudar a prendre una decisió en aquest sentit. Jo no els diré blanco i en botella, però sí que els dic que epidemiològicament, a dia d'avui, l'Agència de Salut Pública de Catalunya el dona per tancat el brot en les conclusions que els he explicat ara. El brot de legionel·la de Sabadell va coincidir en el temps amb una altra soca que es va estendre pel municipi veí de Ripollet i que va causar 4 morts més. En el cas del brot de Ripollet, el departament de seguida va localitzar el focus del contagi i va comunicar que es tractava d'una hidronetejadora d'un camió del Servei de Neteja Municipal. Demà dissabte 11 d'abril se celebra el Dia Mundial del Parkinson. La malaltia del Parkinson és una malaltia neurodegenerativa, és a dir, crònica i progressiva. Afecta el sistema nerviós central, concretament a les estructures del cervell encarregades del control i de la coordinació del moviment, així com del manteniment del to muscular i de la postura. Per informar del Parkinson i el dia abans de la celebració del seu Dia Mundial, la Van Terrassa, l'Associació Vallès Amics de la Neurologia, ha muntat aquest divendres una taula informativa i un mercat solidari a la plaça del doctor Robert davant Mútua de Terrassa. El Parkinson és una de les afeccions neurològiques més freqüents entre les persones majors de 55 anys. A Terrassa es calcula que hi ha al voltant de 450 casos d'aquesta malaltia, tot i que hi ha molts d'ells sense diagnosticar. La rehabilitació amb teràpies complementàries ajuden a aconseguir un major grau d'autonomia i un alentiment en l'avenç de la malaltia. Canviem de tema. Ferrocarrils de la Generalitat busca noms d'escriptors o escriptores per batejar els trens de la línia del Vallès. Totes les aportacions seran valorades i es decidiran els definitius el dia 22 d'abril. La companyia ja ha reservat una unitat de tren per batejar-la amb el nom del polític i cronista Ramon Muntaner.
Just un mes després de batejar dos trens de la línia del Vallès amb els noms de Sant Quirze i Sant Cugat, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya ha obert un procés de votació popular entre els usuaris perquè proposin noms per a les unitats de tren de la mateixa sèrie 113, també de la línia Barcelona-Vallès. Hi ha temps fins al dimecres 15 d'abril per fer les propostes amb una única condició: han de ser noms d'escriptors o escriptores. Totes les aportacions seran valorades i es decidirà amb quins noms es batejaran els trens en un acte que tindrà lloc el 22 d'abril. Cal tenir en compte que Ferrocarrils de la Generalitat ja ha reservat una unitat de tren per batejar-la amb el nom del polític i cronista Ramon Muntaner, de qui aquest any es commemora el 750è aniversari del seu naixement. Aquesta iniciativa forma part del conjunt d'activitats que Ferrocarrils està preparant per a la Setmana de Sant Jordi, que sota el nom genèric de Paraules entre vies, pretén difondre la cultura i la literatura entre els usuaris. Les propostes es poden presentar a través dels comptes corporatius de Ferrocarrils de la Generalitat, tant a Twitter com a Facebook, utilitzant l'etiqueta FGC Bateig, i a través del correu electrònic premsa@fgc.cat. Un total de 150 empreses han participat en les seccions d'internacionalització de la Cambra de Comerç en el primer trimestre de l'any. Un total de 30 empreses han participat en aquest trimestre en 4 missions comercials que han generat 350 oportunitats de negoci. En aquest període, la Cambra de Terrassa ha triplicat el nombre de tràmits de documents en comerç exterior. Un total de 150 empreses han participat en el primer trimestre de l'any dels serveis que conformen el Pla Integral d'Assessorament i Promoció a la Internacionalització Empresarial que promou la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa. En l'àmbit de la dinamització comercial directa, la Cambra ha organitzat un total de 4 missions comercials en aquest període. Aquestes missions han comptat amb la participació de 30 empreses i han generat un total de 350 oportunitats de negoci mitjançant contactes directes amb empreses de mercats com Marroc, Mauritània o Emirats Àrabs, entre d'altres. També mercats de l'Amèrica Central, de Costa Rica, El Salvador i Guatemala. Per a l'organització de missions comercials directes, la Cambra de Terrassa compta amb el suport de consultors analistes de mercat propis en els mercats de destí. Precisament en el mes de febrer es va celebrar la sessió de prospectiva sobre les oportunitats de negoci i inversió al mercat d'Egipte, prèvia a la missió comercial que ha visitat aquest mercat i que ha tancat l'activitat internacional d'aquest trimestre de l'any. En l'àmbit de l'assessorament jurídic internacional, la Cambra de Terrassa ha donat suport a més d'una vintena d'empreses i ha donat resposta a consultes de caràcter puntual relacionades sobretot amb la fiscalitat en les operacions internacionals, l'IVA, aranzels i tributs a la importació i documentació relacionada a les expedicions comercials. Pàgina política, el president d'Esquerra, Oriol Junqueras, ha donat suport a Isaac Albert en la presentació de la llista d'Esquerra Republicana Més en un acte que s'ha fet aquest dijous al vespre al Teatre Principal. En la seva intervenció, Albert considera que Terrassa ha d'assumir un paper principal en la creació de la República Catalana. Oriol Junqueras ha estat aquest dijous a Terrassa a un mes just de l'inici de la campanya. En un acte al Teatre Principal, el president d'Esquerra Republicana ha apadrinat la candidatura d'Isaac Albert, que aspira a recuperar la representació del consistori de la mà del moviment d'esquerres, nou partit descendits del PSC. Isaac Albert aposta per canviar la manera de fer política local, que escolti el ciutadà i el tracti com una persona madura. Per fer-ho, diu, cal regeneració democràtica i un nou model de gestió municipal que fugi d'organitzacions pesades, complexes i ineficients. El candidat d'Esquerra creu que Terrassa ha d'assumir un rol principal en la creació de la República Catalana. Sabem que és indispensable acabar amb algunes xarxes clientelars existents. I sabem i necessitem fer aflorar nous lideratges i necessitem qualitat i excel·lència perquè això sigui possible. Perquè la ciutat, com totes les ciutats, i perquè la societat terrassenca, com totes les societats, necessita noves èlits claus per possibilitar i facilitar el canvi. El president d'Esquerra i candidat a mantenir l'alcaldia Sant Vicenç dels Horts, Oriol Junqueras, ha posat la seva gestió municipal com a exemple que les coses es poden fer més bé. La clau, diu, està al costat de les persones i suma a la candidatura gent diversa que vol una ciutat millor. Junqueras qualifica les municipals com la primera volta de la transició cap a la independència, un procés, diu, que necessita de la complicitat de les grans ciutats. Som la immensa majoria
I en un país democràtic, i aquesta és la nostra aspiració, es guanya amb vots. No guanya qui té més diners. O no hauria de guanyar qui té més diners, ni qui té més mitjans de comunicació. Guanya, hauria de guanyar i guanyarà qui estigui més a prop de la gent i qui s'estimi més a la gent. I, sens dubte, nosaltres som d'aquests. Isaac Albert ha anat alternant al seu Parlament amb breus intervencions dels primers de la llista, els independents Teresa Ciurana i Pep Forn, el membre de la JERC, Eduard González, i una de les veus més esperades, la de Carme Labòria, històrica del PSC, ara Moviment d'Esquerres, i fins fa poc un dels pilars de l'equip de govern. El republicà Carles Caballero, número 3, no ha pogut assistir a l'acte, que ha acabat amb una gran foto de família de tots els membres de la llista d'Esquerra Més. El Terrassa Futbol Club vol seguir aspirant al play-off, ocupa el cinquè lloc i aquest diumenge al migdia visita el camp del Masnou, un equip que es troba ara mateix a 5 punts també de les places de promoció d'ascens. Queden 7 jornades per acabar la Lliga i el marge d'error és mínim pels equips que lluiten pel play-off d'ascens. Dos aspirants, Masnou i Terrassa Futbol Club, es veuen les cares aquest diumenge a les 12 del migdia al municipi del Maresme, amb el record de l'empat a 1 del partit d'anada disputat a l'Olímpic. Els de David Pirri, cinquens, buscaran accedir al quart lloc que ocupa ara mateix el Figueres, empatat amb els agarencs. Els empordanesos tenen un partit exigent a la mateixa hora als Canyars davant el Castelldefels. Per la seva banda, el Masnou, novè a només 5 punts del play-off, no vol despenjar definitivament i només li val la victòria per aspirar a la promoció. Aquesta 32a jornada inclou un enfrontament d'interès per al futur esportiu del Terrassa. El Rubí, amb un punt menys que els agarencs, reben el líder, l'Escó, que no es pot permetre una nova ensopegada si no vol que la Pobla de Mafumet el superi a la classificació. La plantilla del Terrassa buscarà abstreure's de la situació institucional que viu l'entitat per sumar els 3 punts en un calendari molt exigent aquest mes d'abril amb el derbi comarcal dimecres a l'Olímpic contra el Sabadell B. Però antes de Sabadell B viene Masnou. No, y hay que ir a por ellos, tenemos que ir a ganar, estamos en una buena posición, se nos han quitado las dudas o las medio dudas que teníamos, entonces vamos a por Masnou y vamos a intentar ganar y no salir ahí de entre los mejores. Per visitar el Masnou, David Pirri només té la baixa de Pere Sagarra, que recupera de la lesió que va patir contra el Castelldefels. David Congost La Rossa serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que es podrà seguir en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa. No deixem el futbol. El proper 1 de maig tindrà lloc la tercera jornada de futbol femení a les 14 delegacions de la Federació Catalana de manera simultània. L'objectiu, un any més, no és un altre que promocionar aquest esport entre les noies de 6 a 16 anys. L'Estadi Olímpic serà una edició més l'escenari d'aquesta trobada, oberta a aquelles noies que volen perfeccionar la seva tècnica i les que es vulguin iniciar per primera vegada. A les darreres edicions es va comptar amb la participació de gairebé 2.000 noies arreu de Catalunya. A partir de dimarts vinent començaran les presentacions d'aquesta jornada, concretament a Barcelona. A Terrassa arribarà el dimarts 21 d'abril. I ara, natació. Albert Puig serà present al Campionat del Món de Kazan, que tindrà lloc a l'agost. El nedador del Club Natació Terrassa ha estat seleccionat per la Federació Espanyola de Natació per participar en el relleu del 4x200 metres lliures. El màxim organisme de la natació estatal ha confiat en l'agarenc a l'hora de confeccionar el quartet de nedadors que buscaran en aquesta prova la classificació per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. A aquesta fita només hi poden accedir els primers 12 classificats. L'actuació de Puig al recent Campionat d'Espanya Open de Primavera de Màlaga ha estat clau per entrar a la llista. L'acompanyaran en aquest relleu Víctor Manuel Martín, Miguel Duran i el nedador del Natació Sabadell, Marc Sánchez. En el marc de preparació per al Mundial, el terrassenc ha estat convocat per a un estatge que començarà aquest diumenge a Santa Cruz de Tenerife i que s'allargarà fins al proper 18 d'abril. I atenció, l'espectacle del BMX arriba aquest cap de setmana a Terrassa. El circuit de les Arenes acull la tercera prova de la Copa d'Espanya. Més de 200 pilots hi participaran en aquesta competició, en la qual el Club BMX Terrassa presentarà candidatura al podi en diferents categories. Jo em dedico,
El circuit de BMX de les Arenes ja està a punt per acollir aquest cap de setmana la tercera prova de la Copa d'Espanya, organitzada pel Club BMX Terrassa. Més de 200 pilots de tot l'estat i alguns també procedents de diferents països d'Europa participaran en aquesta competició, que contempla dues mànegues entre dissabte i diumenge. La cita servirà per estrenar les remodelacions que s'han fet a un dels circuits top que hi ha a Espanya. S'ha instal·lat un nou sistema de sortida per als pilots i s'ha augmentat l'alçada a una de les corbes més ràpides del traçat. El nivell està pujant. El circuit es va fer amb un nivell que teníem abans, però ara cada vegada els corredors van més ràpid, necessiten unes tècniques molt específiques de sortida i cada vegada entren més ràpid a les corbes i tot això. I a partir d'aquí ja sí que comencem una altra vegada a agafar el fil de tot el que n'hi ha a Europa i Estats Units. Llavors ja estem fent millores al circuit per això, perquè el nivell de Terrassa està pujant moltíssim. El Club BMX Terrassa participa amb un total de 26 pilots i amb moltes opcions de podi en les diferents categories. Aitor Martín, en elit, Gabriela de Llaneda, en nois de 12 anys, i Griselda Artigas, que el passat cap de setmana va guanyar dues proves del Campionat d'Europa, són els principals candidats a podi de la delegació local. La Copa d'Espanya en categoria elit la lidera el vigent campió, el madrileny Gustavo Alcojor. En l'apartat femení, el primer lloc és per a la canària Salomé Barbuzano. Fins al 21 de juny, la Sala Moncunill acull la primera retrospectiva del polifacètic cineasta Antoni Padrós. Aquest dijous, la sala de la plaça Didó ha obert les portes a la primera mostra de l'obra pictòrica dels seus inicis i la més reconeguda obra cinematogràfica. La mostra porta per títol Antoni Padrós, pertorbador de consciències. El reconegut cineasta terrassenc més representatiu del cinema underground europeu, Antoni Padrós, afronta la seva primera exposició retrospectiva a la Sala Moncunill. Aquest dijous, la sala de la plaça Didó ha obert les portes a la primera mostra de l'obra pictòrica dels seus inicis i la més reconeguda obra cinematogràfica. Antoni Padrós, pertorbador de consciències, és un recorregut contracultural per la Catalunya del segle XX. És un homenatge que abarca quasi 80 anys d'història individual i col·lectiva, un trajecte en la contracultura catalana de la segona meitat del segle XX. Jo crec que tingui una importància històrica notable. A Terrassa li devia aquesta exposició a l'Antoni Padrós. I també perquè tots plegats ajudar-nos a entendre aquesta seva obra rica, lliure i visionària, i també de la seva trajectòria com a artista. I podem dir que l'art terrassenc no s'explica sense l'Antoni Padrós i el Toni Padrós no s'explica sense Terrassa. I ho fem amb aquesta exposició que posa l'obra del Toni Padrós tan terrassenca dintre d'una perspectiva catalana i universal també alhora. Nascut a Terrassa el 1937, Antoni Padrós és un dels talents artístics més visionaris de la ciutat. És considerat un dels representants més autoritzats del cinema underground dels anys 70, per films com Alicia ha descobert la bomba de Napalm, el seu primer treball, o per la celebrada Shirley Temple History, protagonitzada per l'actriu Rosa Murata, gran musa del seu cinema. L'Home precís, estrenada el 2013, és l'últim treball del cineasta i que també recull l'exposició. La mostra també fa un repàs a la seva obra pictòrica, una de les vessants menys conegudes de l'artista. Penso que a la pintura estàs enquadrat en quatre línies, eh? Vull dir, estàs a dintre. En canvi, al cinema poden sortir els personatges, entrar en camp, sortir de camp, tens més llibertat. Però jo continuo pensant que la pintura és un gran reforç a l'hora de fer una pel·lícula, de rodar, per exemple. Els enquadres, per exemple, és molt important. I tot m'ajuda una miqueta, tot em va ajudar. Però tot és el mateix, eh? Pintura, teatre, escriptura, tot, si tens idees, tot és el mateix, tot té, és una conseqüència de tu el que portes dintre. No he deixat de fer res que no m'agradés. Tot el que he fet m'ha agradat. I quan veig una pel·lícula és com si la veiés un espectador. Soc antimissatge i antitranscendentalisme. No són ni transcendentals ni porten missatge. Soc jo i ja està, i s'ha acabat. I el que penso cada moment ho faig. Antoni Padrós, pertorbador de consciències, ha estat produïda pel Servei de Cultura de l'Ajuntament i Terrassa Arts Visuals, dins del cicle Art Terrassa 2015.
I de la Sala Moncunill al Centre Cultural, que presenta la mostra Els colors de la llum, vitralls de Vilagrau a la Sagrada Família. L'exposició està basada en la feina del mestre Vilagrau. Ja hi ha inscrits més de 40 grups escolars que veuran l'exposició i participaran en un taller didàctic. El Centre Cultural ha inaugurat aquest dijous l'exposició Els colors de la llum, vitralls de Vilagrau a la Sagrada Família. La mostra explica d'una forma molt visual i didàctica el treball del mestre Vilagrau, l'artista que va rebre l'encàrrec d'intervenir en la creació dels vitralls que conformen el famós temple de Gaudí. L'exposició fa un recorregut per les diferents etapes del projecte, des del primer esbós i la tasca artesana de tallar el vidre i emplomar-lo, fins al procés d'instal·lació en els grans finestrals del temple. L'autor s'ha mostrat molt agraït al seu fill, comissari del projecte, i al Centre Cultural. Em sento una mica com a casa i espero que aquesta familiaritat sigui la vostra en el camp dels vitralls quan hàgiu vist aquesta exposició. Pedagògica, molt ben portada, curiosa i que ha sigut un treball que jo us en dono les gràcies perquè l'heu fet molt bé. I les gràcies a aquesta entitat de que ara ho puguem mostrar aquí a Terrassa. Gràcies. És una exposició molt visual, on el color és el protagonista, amb dues lectures possibles, una més sensorial, més visual, i una altra de lectura més lenta, que et fa penetrar a poc en aquest ric món del vitrall, de la llum i el color, i el perquè de les coses. Els visitants participen a un joc de colors per la llum que travessen els vidres exposats i entren en contacte amb els materials. L'exposició s'endinsa en el procés de creació del vitrall, el tallat, l'emplomat, la fixació del vidre i explica el perquè uns colors i unes textures en concret. Ja hi ha inscrits més de 40 grups escolars que veuran l'exposició i participaran en un taller didàctic a través del programa Exploradors de l'Art. La mostra es pot visitar de forma gratuïta fins al 7 de juny. No ens movem del Centre Cultural. Aquests dies acull un espectacle de circ de petit format, un muntatge íntim i proper que va guanyar el Premi Circòlica del 2014. Es tracta de Rudo, de Manolo Alcántara. Alumnes de dues escoles ja han pogut gaudir d'aquest espectacle que també es podrà veure durant el cap de setmana. La classe de quart de l'escola Maria Teresa de Jesús i la de tercer de l'Avet entren al Centre Cultural sense saber que veuran un espectacle no des de la platea, sinó des de dalt del mateix escenari. De fet, la seva presència ja forma part de l'espectacle en un reduïdíssim espai d'uns 15 metres de diàmetre. Es tracta de Rudo, de la companyia Manolo Alcántara, guardonat el 2014 amb el Premi Circòlica al millor espectacle de circ de sala. L'espectacle forma part de la temporada de circ BBVA del Centre Cultural. Aquesta setmana se'n fan tres funcions pel públic familiar i dues d'escolars com aquesta a càrrec de la Fundació Torre del Palau dins del programa Pedagogia de l'Espectacle. Amb una presència aparentment gens polida, Manolo Alcántara construeix torres i figures molt fràgils a base de caixes de fusta. S'hi enfila i fa equilibris sobre una barra de ferro que dona algun ensurt al públic, totalment immers en tot el que passa dins les cortines que els envolten. Alcántara va acompanyat d'un duet de corda format per dues noies que també actuen a l'espectacle. Home, jo penso que és un espectacle que s'orienta cap a un circ que dins del més contemporani també és molt proper, és molt pròxim, és circ més íntim i en què doncs, el públic i té un contacte molt directe doncs, amb els artistes i tot el que són les sensacions i les emocions doncs, són molt més intenses. A banda de les dues funcions de pedagogia de l'espectacle que organitza la Fundació Torre del Palau, el públic familiar també podrà veure Rudo. Serà aquest divendres a les 9 del vespre i dissabte a les 7 de la tarda i les 9. Les entrades costen 8 euros i les places són molt limitades. El grup musical terrassenc Doctor Prats fa el seu primer concert en directe al Factoria d'Arts aquest dissabte a la nit. Es tracta de la presentació del seu primer disc, que va sortir fa dos mesos i que porta el títol de Patates amb peix. La banda ja té una vintena d'actuacions programades per tot Catalunya. El nou grup terrassenc Doctor Prats presenta el seu primer disc, Patates amb peix, aquest dissabte a partir de 9:45 a la sala Factoria d'Arts de la Rasa. Es tracta d'un preparat primer concert en directe que obre una gira amb més de 20 actuacions per tot Catalunya. Vam començar a gravar de manera casolana amb un ordenador
i ja feia la producció d'aquest disc, el Patates amb Peix, i finalment doncs, ja aquest diguéssim geni passat doncs, va veure la llum i res, ara ja presentem el disc inèditament, no? Per primer cop a la història. Hi ha hagut molta preparació perquè hi ha alguns de nosaltres que havíem tocat moltes vegades junts, però d'altres no, llavors ens hem anat coneixent una mica, hem anat adquirint un so, i llavors, mica en mica, ens hem anat cohesionant una mica com a grup i res, ha sigut 3 mesos bastant intensos de treball, sobretot de conèixer-nos i de preparar doncs, un espectacle que tingui un fil conductor i que sigui una mica interessant, no? I diem a la gent que despertin a tots els avorrits que tinguin al costat i que vinguin per gaudir d'aquesta alegria, que simplement el que volem fer és música per passar-nos-ho bé i si ho fem passar bé al resta, doncs també. A Riera l'acompanya l'Oriol Cors a la bateria, Miqui Santamaria al baix, Ramon Figueres a la trompeta i Josep Rei a la guitarra. El nom de la banda vol ser una invocació a la festa. Que Doctor Bach és com la invocació d'aquest personatge i és com la invocació de la festa, perquè nosaltres invoquem a la festa. Cada vegada que un bateria comença amb el tocopà és que trenca el silenci i comença amb la festa. Doctor Prats, el significat és el tocopà, no?, de la bateria, és el tum-tum-pà. Doctor Prats, no? Què prenc, què tinc, tu, que truco per comprar batum. El concert comptarà amb temes inèdits, cançons versionades i altres sorpreses per contagiar el públic de música i, sobretot, de festa. Doncs amb la música de Doctor Prats arriba ja el moment de tancar edició. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Poden seguir l'actualitat, com sempre, a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet. Desitjar-los bon cap de setmana, bona tarda del divendres.